El conveni de col·laboració que des del 16 de maig uneix a Onco Cardedeu amb la Universitat Autònoma permetrà als alumnes de la Facultat de Psicologia combinar la seva formació acadèmica amb la pràctica professional a Onco Cardedeu. Una proposta que Olga Salavedra, cofundadora de l'entitat, ens explica d'on sorgeix. La neta d'una de les nostres usuàries és la doctora en investigació Laura Coll, d'aquí Cardedeu, i està treballant a la UAP, a la Universitat Autònoma. I com que d'alguna manera tota la família també està agraïda amb la manera que estem portant i tractant amb la seva àvia, doncs ens va donar la possibilitat aquesta i ella va ser la que ens va fer donar i fer els primers contactes. La realització de les pràctiques a Onco Cardedeu en cap cas implicarà l'existència d'una relació laboral entre l'estudiant i l'entitat. A més, els beneficiaris de l'acord seran tots els usuaris, socis o no socis, que participin a la proposta. En principi, s'agafaran els alumnes que l'autònoma cregui més convenient de l'últim curs de psicologia i sota la tutoria d'un tutor acadèmic de la universitat més un altre tutor d'Onco Cardedeu i després faran un seguiment, uns horaris de pràctiques per fer teràpia grupal aquí per a la nostra gent. Aquest conveni de durada indefinida començarà el proper curs 2011-2012. De moment, però, cada dimarts i cada dijous a la tarda, tots aquells que hi estiguin interessats podran gaudir de les propostes setmanals que l'entitat ofereix.